Sí, aviam, és declarar que a mi m'agrada molt que vingui el turisme. O sigui, jo crec que una ciutat amb turisme és una ciutat esplendorosa, esplèndida i acollidora i plena de coses que el turisme fa que vingui, no? Però clar, s'ha de gestionar bé. S'ha de gestionar bé perquè sigui sostenible, perquè aquest turisme a la ciutat no destrueixi allò que és propi de la ciutat. És una mica el que està passant ara, no? Creus que està passant? Sí, sobretot perquè el turisme a Barcelona s'està centrant en 3 o 4 punts, bàsicament Ciutat Vella, i que per tant automàticament surten tots uns contingents al voltant d'això, des de les plantes baixes, la modificació dels usos de les plantes baixes per usos més turístics, des dels souvenirs, des d'una quantitat d'usos que estan fent fora moltes de les botigues que estaven funcionant i que estaven molt bé i que donaven el caràcter concretament a la Rambla, per exemple. I per tant, tot el que comporta un turisme mal gestionat, que no és sostenible, que realment la ciutat si no el gestiona se li va a les mans, doncs jo crec que això va en detriment de la ciutat, de la qualitat de la ciutat, de l'espai públic, d'aquest espai públic que va fins a dins de les botigues. Vull dir que l'espai públic no és només allà on acaba la façana, sinó on la gent pot trepitjar fins... Doncs clar, això és el que fa la nostra ciutat, les nostres ciutats, diguem, totes les ciutats les fa aquest espai públic. Si això no està gestionat bé, si no Per tant, no gestionar-ho bé vol dir deixar-se anar a la inèrcia... Deixar-se anar a la inèrcia de la vinguda massiva de turisme, que clar, que com formigues van allà on els hi han dit les guies i allò són com... I aleshores sempre surten els que estan a la guait que aquí hi ha negoci i que per tant surten tots el que ve, que són moltíssimes coses, des de la neteja fins al tema de les plantes baixes. Però gestionar això no vol dir en part posar un fre a aquesta dinàmica que potser abans elogiaves. No sé si puc fer la comparació de fer feina, de no parar, de no baixar el llistó. Jo crec que no. Hi ha un moment en què hem de posar un fre? S'ha de gestionar, s'ha de treballar aquest tema. O sigui, s'ha de treballar de manera que el turisme estigui més repartit per la ciutat. Estic segura que tenim coses magnífiques que es pot estimular que la gent que ve de fora i que estan de passada a la ciutat, parlo del turisme perquè ha sigut de les coses més visibles, de l'efecte, diguem, Barcelona, els Jocs Olímpics, aquest efecte ens ha comportat una sobrepoblació de gent que no estava prevista i que si no ho treballes i no l'organitzes i no fas que aquests habitants transitoris puguin repartir-se per la ciutat, puguin tenir llocs per anar a visitar, puguin realment anar a la cultura que ofereix la ciutat, poder-la realment trepitjar. O sigui, ho has de forçar una mica, has de fer un projecte, has de treballar aquest tema. Jo crec que no sé fins a quin punt s'està gestionant bé això. Vist des de fora sembla que no es gestioni bé, perquè nosaltres, vaja, no el patim perquè nosaltres som gent rara, que ens agrada el turisme, perquè ens agrada trobar la Rambla plena i a mi no em molesta anar a la Boqueria i travessar-me 50.000 persones que van amb maleta, no sé, però això entenc que no és l'habitual, que la gent que viu a la Ciutat Vella els molesta molt que no puguin anar al colmado que havien anat sempre i que no puguin... Però d'altra banda, l'altre risc potser està en l'altre extrem, amb l'excés de regulació, possiblement una de les virtuts, el que també va convertir Barcelona en referència, és que a Barcelona hi passen o hi passaven més coses, però coses més enllà de la norma o de la cosa establerta o de l'oficialitat, és a dir, un espai en el que l'existència d'un espai públic en el qual es facilita que la ciutadania faci coses, passen coses creatives. Sí, però és que hi ha hagut un excés, també jo crec per aquest problema de que moltes vegades no se sap gestionar els que governen, no acaben de tenir les idees clares i aleshores una manera fàcil de regular, que no és regular, és prohibir. Aleshores, clar, si vas prohibint tot,
Ara prohibeixo l'escocesa, jo recordo que hi havia molt l'escocesa, hi havia l'escola de circ, hi havia tota una sèrie de coses totalment autogestionades, que havien gent que havien trobat aquests espais al Poble Nou i que havien anat sortint uns grups superinteressants. Aleshores, que de sobte se'n donen compte, avui no, això no pot ser, perquè no són legals, perquè no sé què, no sé quantos, prohibim. Clar, jo en aquell moment que estava acostumada a anar a Holanda, que és el país més permissiu, i que tenien totalment gestionat el tema de les activitats esporàdiques que puguin formar una ciutat, a base de deixar unes llistes d'espais que estaven disponibles perquè estaven amenaçats que tenien que tirar-los a terra, perquè hi havia un pla urbanístic que els afectava, per que sigués, i la gent anava allà i mirava i deia, escolta, això puc estar aquí un any, doncs cap allà, amb un grup de treball i ens anem a treballar allà. Clar, d'això a prohibir, nosaltres, això no és regular, això és el de prohibir, jo crec que ens està portant a l'absurd, a situacions absurdes, realment absurdes. O sigui que per un costat ens estem inventant unes indústries que en es deien creatives. Aquesta paraula que hem de portar a l'hospital, aviam si la curem una mica, això de creatives. Les indústries creatives, per un costat, que són embotellades i per l'altre costat tanquen aquelles coses que o deixen de fer funcionar aquells petits grups de gent que feien coses d'una manera esporàdica, que va passar a Berlín i va passar a totes les ciutats europees. Ahir mateix, en aquesta mateixa sala, teníem un acte que va ser estupendo i de fet